Ara he saltat dues. Ok, aquest és el guió que us he preparat. Començaré parlant introduint l'evolució del concepte de fragilitat, que veurem que ha anat canviant les darreres dècades. Després passarem a parlar de valoració de la fragilitat, el cribatge poblacional i la valoració multidimensional. Després els instruments de cribatge, els instruments de valoració geriàtrica integral i, per últim, alguns projectes que hem desenvolupat o que desenvoluparem. Bé, als anys 60-70 es va començar a parlar una mica del concepte de fragilitat, però aquí es feia com un sinònim d'institucionalització i de declivi. Llavors era com una mena de sinònim que avui dia coneixem que no és exactament així. De fet, tenim persones no institucionalitzades que ja sabem que són fràgils, per exemple. A partir d'aquí, als anys 80 i 90, es va començar a associar la fragilitat a conceptes com la discapacitat, la dependència o la comorbiditat, quan també sabem que el nombre de malalties cròniques no es determina l'estat de fragilitat de manera exacta. De fet, tenim persones amb 5 patologies cròniques que poden ser robustes i no fràgils. A partir de l'any 2000 va haver un canvi bastant important, sobretot arrel d'un article molt famós de la Linda Fried, que us presentaré, que la Linda Fried va fer un estudi epidemiològic molt gran amb milers de persones als Estats Units i va identificar els 5 indicadors de Fried, que després parlarem. Però aquest concepte es basava molt en els factors biològics o físics, llavors deixava de banda bastant els aspectes socials. Això és una de les crítiques que l'escola canadenca i Rockwood feien del concepte de fragilitat, que és que es basava inicialment molt en la vessant més biològica o física. A partir d'aquí es va començar a parlar més del concepte multidimensional i multicausal de la fragilitat i es van introduir a les escales clíniques de fragilitat que després us presentaré. Bé, dins d'aquesta evolució del concepte de fragilitat també hi ha hagut un canvi de paradigma i és que la geriatria clàssica dels anys 60, 70, 80, etc. es basava molt en la identificació de patologies cròniques i de mirar o determinar la salut de la persona gran només en base o predominantment en base al nombre de patologies cròniques. A partir d'aquí va sorgir, per exemple, l'índex de Charlson com un índex que el que computa és la càrrega de comorbiditat del nombre de patologies cròniques. I ja està, ve a ser com una càrrega de comorbiditat. És cert que els índexs de fragilitat d'avui dia tenen en compte les patologies cròniques, però sabem que no és l'únic que hem de tenir en compte la salut de la persona gran. També, més o menys l'any 2000, va sorgir un nou model de valoració de la funcionalitat que es diu la CIF, que segurament el coneixereu, la classificació internacional de la funcionalitat, i això és un model que preconitza l'Organització Mundial de la Salut i que passa una mica intenta fugir dels conceptes clàssics de minusvàlid i paraules que ja sabem que avui dia no s'accepten, i intenta mirar, és una mica més salutogènic, és a dir, intenta mirar més les capacitats de l'individu i no només els problemes o els dèficits. A partir d'aquí, això està relacionat amb la valoració geriàtrica integral, tenim 3 nivells. El nivell funció-estructura, que seria més anatòmic, un segon nivell més d'activitat i un tercer nivell de participació. Per exemple, si jo tinc unes guins de turmell, tindria afectat, per exemple, el lligament lateral extern, això seria una afectació del nivell estructura, amb una afectació de la funció, per exemple, la dorsiflexió, això me limitaria a la capacitat de marxa i, per últim, a nivell participació, podria tenir problemes, per exemple, a nivell laboral, en anar a treballar, per exemple. Tot això es veu afectat per uns factors que són intrínsecs i extrínsecs. Llavors, si jo, per exemple, visc a un pis sense ascensor, doncs aquestes guindes de turmell potser m'afectarà més a l'hora de participar a nivell social. Bé, això és la idea una mica resumida de la CIF, però és més complexa del que sembla, però bé, simplement que ens soni una mica. També en el transcurs d'aquestes darreres dècades el concepte de fragilitat
i la valoració geriàtrica integral ha anat canviant. Fixeu-vos que abans se feia més èmfasi en la valoració analítica. Crec que aquí els fisios coneixem molt l'escala d'Oxford, no? Del 0 al 5, la valoració analítica, que no diguem que no sigui important, ho és, però diguem que han anat progressant cap a una valoració més funcional. De fet, també per qüestions de temps, que consumeix molt de temps valorar totes les articulacions d'una persona gran, normalment tendim més a fer proves funcionals. De què parlem? A què me refereixo en proves funcionals? Doncs, per exemple, per extremitats inferiors vindria a ser, per exemple, un test de marxa o el gest d'aixecar-se d'una cadira, que ja més funcional que aixecar-se d'una cadira, que ho fem tots els dies diverses vegades. Doncs aquests testos funcionals s'utilitzen molt dins de l'àmbit de la geriatria. I a nivell d'extremitat superior, la dinamometria ha anat guanyant molta força, perquè és un indicador molt potent pel que fa a l'associació a diversos efectes adversos, institucionalització, mortalitat, inclús un nou estudi que varen fer d'eclivi cognitiu, la dinamometria ho pot predir la demència inclús. Bé, aquest és l'article possiblement més famós de la geriatria, o un dels més famosos, de la Linda Fried, en la qual ella determina el que diu el fenotip de fragilitat. Va intentar fer un estudi molt gran epidemiològic identificant quines són les variables que en determinen més l'estat de vulnerabilitat d'una persona gran. I a partir d'aquí va identificar cinc factors. Una és la pèrdua de pes no intencional. Sabent que una persona gran que perd més d'un 5% del seu pes o 4,5 quilos el darrer any és un indicador d'un possible problema de salut, de manera no intencional, sense dieta voluntària. També la fatiga. La fatiga s'ha vist que és un indicador important. Això es pot avaluar amb dues preguntes, per exemple, del qüestionari CESD, que és un qüestionari de depressió. Un baix nivell d'activitat física, per baix, per sota de les recomanacions de l'Organització Mundial de la Salut, que ens diuen que necessitem un mínim de 75 minuts d'activitat física vigorosa o 150 minuts d'activitat física moderada per setmana. Velocitat de marxa reduïda, i és que la velocitat de marxa és molt important de valorar dins de la geriatria. I m'estic deixant alguna que no me'n recordo. Hem dit fatiga, hem dit baix nivell d'activitat física, hem dit dinamometria, baixa força muscular. La fragilitat, a dia d'avui, encara no tenim com una definició única consensuada. Podem trobar diverses a la literatura, però sí que hi ha un cert consens en què es tracta d'una síndrome, un conjunt de símptomes i signes de vulnerabilitat, a partir de la qual l'individu sobrepassa un umbral d'homeostasi. És multicausal, per tant, després el Pau Ferrer i altres companys us parlaran de la part més d'intervenció. Les solucions haurien de ser multicomponent. Problemes que són multicausals, que no són fàcils de resoldre, necessiten solucions que intervenguin diversos components. No és sinònim de discapacitat. Puc tenir una persona que sigui independent per les activitats de la vida diària, però que, per altra banda, ja sigui prefràgil o fràgil, això podria passar. I és reversible, i això és molt important, i per això en bona part estem aquí. Es pot tractar. Les intervencions de fisio, de nutrició i d'altres tipus són les que funcionen millor. Bé, malgrat que, com us deia, venim d'un històric de que la fragilitat se li ha associat molt a un problema físic, cada vegada està sortint més evidència que els indicadors més psicosocials ens determinen també els estats de fragilitat. Per exemple, en aquest article que vàrem publicar ara fa uns 4 o 5 anys, vàrem demostrar que la solitud pot predisposar a la fragilitat. És a dir, que hauríem d'intentar deixar de pensar en un fenomen només físic, sinó que va més enllà. De fet, aspectes com la solitud, la baixa xarxa social, s'està veient que determina molt
Per exemple, persones que estaven començant a sentir-se soles, a 2-4 anys acaben desenvolupant moltes fragilitats. Bé, jo s'introdueix un terme que no tinc temps per enrotllar-me gaire, però sí que és la capacitat intrínseca com un nou concepte que està sortint. Aquest sí que encara és més nou que el concepte de fragilitat. Aquesta és una imatge de l'Organització Mundial de la Salut. Intenta fugir una mica del concepte tan centrat en els problemes, amb els dèficits, com és la fragilitat, i la capacitat intrínseca justament intenta centrar-se més en les capacitats. Per tant, és un concepte més salutogènic. Igualment, veureu en la imatge, no sé si l'arribeu a veure, però l'explico, que molts indicadors són en comú amb la fragilitat. Per exemple, també ens parlen dels aspectes de la locomoció, la marxa, velocitat de marxa. També aquí li han dit vitalitat, però si us fixeu també ens fiquen la força de pressió manual, l'índex de massa corporal, aspectes psicosocials com la fatiga i potser com a una mica novetat o que se fa més èmfasi aquí els aspectes sensorials, visió, oïda. Llavors m'agrada molt la imatge de la flor com una mica més positiu i és com aquesta capacitat pròpia de l'individu i que al final és un indicador d'envelliment saludable. A dia d'avui encara no tenim molts instruments per avaluar-la i crec que és un aspecte que s'ha de desenvolupar els següents anys. Bé, aquesta imatge està treta del llibre blanc. Com ho fem per valorar la fragilitat? A nivell epidemiològic es recomana primer fer un cribatge, és a dir, un screening, que es diu en anglès. Aquest screening, com que és bastant inviable fer-lo a la població general, a tothom, totes les persones grans, o a tota la població, diria en general, s'intenta prioritzar a les persones amb discapacitat, que ja presenten alguna síndrome geriàtrica, etc. A partir d'aquí faríem una detecció de casos, possibles casos positius. Ja per la confirmació caldria passar una valoració geriàtrica integral per confirmar els possibles casos positius que hem identificat al cribatge. I això seria ja una valoració geriàtrica integral més completa. Bé, anem per parts. El cribatge poblacional, com s'està fent? Alguns països, com el Regne Unit, ja tenen sistemes d'informació i estan començant a registrar el que és el cribatge als sistemes d'informació. Això és una de les vies. Una altra és en qüestionaris, que tant els pot passar el professional de la salut, com és el cas del gerontopole, per exemple, o l'ISAR, o qüestionaris que són autoreportats, és a dir, que s'entreguen a la persona gran perquè els omple. En aquest cas tenim el Frail o el Frail Nursing Home, que és específic per residències geriàtriques, o el Prisma-7. I per últim tenim els testos físics, per exemple l'SPPB, que cada vegada s'està utilitzant més, encara que és molt físic, tornem una mica al concepte de fragilitat com un concepte molt físic, però bueno, aquí està. Després us ho explico. El Time Up and Go, molt simple, velocitat de marxa com un indicador molt interessant i potent, o la força de pressió manual. El Time Up and Go consisteix en un test en què l'individu està assegut a una cadira, li demanes que s'aixequi, camini 3 metres, giri 180 graus un cono i torni a seure. També és un test que s'utilitza per determinar el risc de caigudes. Llavors, bàsicament determina marxa, risc de caigudes, encara que s'acaba utilitzant per la fragilitat. Jo com a test únic no l'utilitzaria per diagnosticar una fragilitat. Necessitem complementar amb més instruments, però sí que és cert que és un test ràpid, senzill i que ens dona informació interessant. L'SPPB per mi encara és més interessant, és més complet. Ja té 3 blocs. Un primer bloc d'equilibri, en el qual l'individu comença estant amb els peus junts, ha de mantenir 10 segons, avancem cap a la posició de semitàndem, després tàndem i per últim, si l'individu pogués mantenir el tàndem, es recomana passar a l'unipé de l'estans, que és un test a la pata coixa en la qual l'individu se recolza només sobre un peu. Simplement amb això tindríem avaluat l'equilibri.
Després tenim una segona prova, que és la velocitat de marxa, que es fa en 2 intents amb un circuit que generalment s'utilitza en 4 metres i que també ens serveix per determinar la velocitat de marxa. Aquí us he ficat una figura que m'agrada molt, però així com a regla mnemotècnica dirien que 1 metre segon seria el saludable. Una velocitat de marxa de 1 metre segon vindria a estar ok. Ja quan tenim velocitats de marxa de 0,8, 0,7 o per baix, aquí ja tenim segurament problemes. I és que aquí veieu les velocitats i les possibles associacions. Ja tenim evidència robusta d'aquestes associacions. Després, la força de pressió manual, mesurada en dinamometria, és fonamental en geriatria, per mesurar la força de manera funcional a l'extremitat superior. Aquí us he ficat una figura del nou consens europeu, la segona, del consens europeu que va sortir el 2019, per tant és molt recent, amb els punts de tall que han determinat per diagnosticar, per sospitar una possible sarcopènia. No dic diagnosticar perquè per diagnosticar necessitaríem altres testos confirmatoris, però sí en tot cas aquests punts de tall per sota 27 en homes i 16 en dones ens podrien fer sospitar que la persona gran presenta sarcopènia i possiblement fragilitat també, perquè la sarcopènia és un indicador de fragilitat. Bé, faig un incís pel que fa a la sarcopènia també ha anat evolucionant el concepte. Fa anys es tendia molt a pensar que era una manca de massa muscular, s'està tendint més a utilitzar testos funcionals també aquí, i se parla més de pèrdua de funció muscular i no només massa muscular. Bé, llavors revisant hem parlat d'uns instruments de cribatge, uns sistemes d'informació, uns qüestionaris, uns testos físics, que us he presentat alguns, i ara parlem ja del diagnòstic. Per diagnosticar el que és la fragilitat hauríem de passar una valoració geriàtrica integral. També tenim índex de fragilitat i escales clíniques. La valoració geriàtrica integral no és pròpia només de la fisioteràpia, no pertany a cap disciplina i pertany una mica a totes. Aquesta és la gràcia de la valoració geriàtrica integral, que en principi per concepte hauria de ser multidisciplinària i hauria de ser holística, és a dir, intentar avaluar diversos aspectes, cognitiu, físic, suport social, inclús espiritual, etc. La valoració geriàtrica integral avui dia està considerada com la pedra angular de la geriatria. I per aquí tenim algun geriatre a la sala, ja ho sabem, tenim evidència molt robusta de que el fet d'un hospital, per exemple, passar una valoració geriàtrica integral ja millora resultats als indicadors de salut, perquè a partir d'aquí ets capaç de determinar alguns problemes, diagnosticar i poder fer les intervencions pertinents. Serveix tant a nivell comunitari com institucions, hospitals, residències, s'ha d'adaptar, però és igualment vàlid. Quins són els objectius de la valoració geriàtrica integral? Bàsicament és valorar per després poder intervenir, fer un pla individualitzat, terapèutic, rehabilitador, etc., que al final, l'objectiu final és intentar que la persona gran guanyi independència i millori la seva qualitat de vida. M'estic passant de temps? No? 5 minuts? Ja anem bé, gràcies. Aquest és el Big Frail. El Big Frail es va fer aquí a la casa, el Jordi Amblas, jo és bastant del territori, però s'està utilitzant bastant a Catalunya també, jo crec que fora de Catalunya també. El Big Frail es basa molt en la valoració geriàtrica integral, de fet és un multicomponent. És com diversos indicadors en un sol instrument i si us fixeu tenim aquí activitats de la vida diària, bàsiques, instrumentals, tenim la pregunta de la pèrdua de pes no intencional que ja ve dels criteris de Fried, tenim aspectes cognitius, socials, per tant és interessant perquè no és només la part física, és bastant multicomponent. I a partir d'aquí genera 7 categories amb els punts de talls que els teniu aquí en pantalla, del 0 a l'1. 0 vindria a ser que no hi ha fragilitat i l'1 l'estat màxim de fragilitat.
Llavors, es diu que en 5-10 minuts ets capaç de determinar el nivell de fragilitat de l'individu. Però faig un incís aquí. Si tens el Bartel i les escales que et demana abans, si no, has de passar el Bartel i algunes preguntes que potser et porten una mica més de temps. Però en tot cas, és un instrument que penso que és interessant. De l'escola canadenca va venir el Clinical Frailty Scale, que és una escala molt senzilla, encara més ràpid que el Big Frail, que ens determina l'estat de fragilitat amb aquestes 9 categories. I és una escala. No he dit un qüestionari, no he dit un test, he dit una escala. Vol dir que el professional de la salut només, entre cometes, ha de ficar l'individu al calaix que li pertoqui després d'observar-lo i conèixer-lo. Qui vulgui més informació, que us he deixat el PDF, jo crec que sortirà molt durant el dia d'avui. Bàsicament els continguts els he tret del llibre blanc, quasi tots, i us animo a consultar-lo. Ja per últim estic acabant alguns projectes que hem desenvolupat i tenim en marxa dins d'aquí de la UBIC i del grup de recerca que jo coordino, que és l'M3O. El projecte a Osona vàrem aplicar valoració geriàtrica integral a 5 residències geriàtriques de la comarca d'Osona. El ResiCovid va ser ja a nivell Catalunya, vàrem mirar l'impacte de la pandèmia a les residències geriàtriques de Catalunya. El Join for Joy està en marxa, aquí també a la comarca. Estem aplicant programes d'activitat física per millorar la fragilitat i la qualitat de vida de persones grans en base d'un programa molt basat en el gaudiment, en el fet de gaudir, és a dir, no només pensant aspectes clàssics del nombre de repeticions, sèries, que està molt bé, sinó intentar anar una mica més amb la qüestió més social i de fer grups i amb l'element de gaudir, per això es diu Joy. El Physical Elders és un Erasmus Plus també, que estem intentant millorar la formació pel que fa a fisio i altres professions pel que fa a l'activitat física en gent gran. El protocol Dual Pro de la doctora, ara ja doctora Luz Varela, és un protocol de dual task, és a dir, de doble tasca, és a dir, exercicis de part física i cognitiva per millorar l'equilibri i fragilitat. El projecte REN és un Erasmus Plus que ja va acabar sobre transferències, és a dir, educació als professionals i cuidadors per intentar millorar les transferències dels pacients i de fet hi ha un curs gratuït si ho voleu consultar que amb molts de vídeos i de fet l'estem utilitzant aquí a la universitat encara. I per últim, això ja és últimes notícies de la setmana passada, el curs vinent engegarem un taller de valoració geriàtrica integral aquí a la facultat on tenim previst rebre unes 100 persones grans que vindran de la facultat a rebre una valoració geriàtrica integral amb el suport de professorat de la UBIC i amb estudiants de graus de fisio, nutrició, infermeria, teràpia ocupacional i psicologia. Moltes gràcies.